Et presentem Andorra Go, l'aplicació mòbil d'Andorra on trobaràs tot el que necessites saber per gaudir de les teves vacances. Amb l'aplicació Andorra Go, informa't d'on pots trobar les teves marques preferides i aconseguir promocions exclusives. És molt fàcil. Descarrega't el cupó de descompte i valida'l amb els codis que trobaràs als diferents establiments. Vols provar noves emocions? Itineraris en bicicleta, wakeboard a 2.000 metres d'alçada o passejades a cavall pels millors paratges naturals? Coneix tot el ventall d'activitats a través d'Andorra Go i guarda les que més t'agradin els teus favorits. I quan s'apropa aquell moment del dia que la muntanya t'obre la gana, tria el restaurant que et vingui de gust i amb l'opció Com anar, troba'l de forma ràpida i senzilla. Un cop arribis a la destinació, l'aplicació et mostrarà la disponibilitat de places de pàrquing en temps real. A més, informa't sobre l'agenda d'esdeveniments culturals i l'àmplia oferta d'oci i lleure del país. Tot això i molt més a Andorra Go, l'aplicació mòbil d'Andorra.